El president de la Diputació, Toni Gaspar, ha rebut avui a les Falleres Majors de València Marina Civera i Sara Larrazábal. València és molt més que les nostres carrers de lo que és la ciutat. És molt important que estiguem tots units, que ens apoyem en tota la província, i la Diputació és un gran exemple d'això, així que estic molt orgullosa de poder vindre ací, veure-ho de prop i conèixer a tot el món. La veritat és que sí, m'ha paregut molt especial, ha sigut molt bonic veure tot des de dins perquè la veritat canvia moltíssim. Que des de fora pareix molt més menut, però quan entres ací i ves tot és moltíssim més gran. El president acompanya Sara i Marina pels diferents espais de la seu central de la institució a plaça de Manises, on han gaudit del patrimoni provincial. Tenim moltes ganes, volem que apleguen ràpid, però també estem nerviosos perquè pot passar molt ràpid l'any, així anar disfrutant cada dia, anant en calma i coneixent a tot el món i sobretot amb moltes ganes de conèixer els Fallers.